Teniu idees de vocabulari per a fer redaccions? Però com es fa una redacció? Què s'ha de posar dins? Això ens provoca estrès, veritat? No patiu, perquè tot això té solució. En aquest vídeo t'explique des del principi fins al final quin vocabulari s'ha d'emprar, com s'ha de posar el vocabulari triat dins d'una redacció i com s'ha de crear un esquema en menys de 5 minuts. Molt bé, comencem! El tòpic d'avui és sobre la família i en aquest vídeo trobareu vocabulari, l'esquema per a fer una bona redacció, trucs, joc per a trobar el significat d'algunes paraules i finalment un repàs. Comencem amb el vocabulari. Home, dona, marit, muller, oncle, tia, gendre, nora, sogre, sogra, padrí, padrina, padrastre, madrastra, pare, mare. Continuem amb fill, filla, net, neta, avi, àvia, iaio, iaia, espòs, esposa, cosí, cosina, nebot, neboda, cunyat, cunyada. Així tenim família nuclear, família nombrosa, família reconstruïda o ensemblada, família adoptiva, família extensa, família monoparental, família d'acollida, família monoparental, família gay, famílies migrants i famílies refugiades. Aquest és el vídeo que vaig fer l'any passat sobre estratègies de l'exposició oral on vaig explicar l'esquema que em feia servir per a preparar l'examen de valencià. En el vídeo presentat us explicava que per a fer una redacció hem d'ordenar les idees, hem d'utilitzar connectors, és necessari tindre una bona introducció, cal emprar frases fetes, és menester utilitzar sinònims i, per descomptat, no s'ha d'oblidar posar exemples. Aquest és l'esquema que em va ajudar a fer una bona redacció. Jo posava el tòpic enmig del full i mitjançant una sèrie de preguntes, com per exemple on, com, qui, amb qui, per què, quan, trobava més ràpid les idees. Per al vídeo d'avui no només utilitzareu aquest esquema, sinó també uns trucs que us explicaré a continuació. El truc consisteix en conèixer moltíssimes paraules i excepcions, com per exemple saber paraules que s'escriuen amb L geminada, com Camila, tranquil·la, intel·ligent, excel·lent, etc. Però també paraules de tipus alegria, celebrar, elaborar, elegància, selecció i solució que no s'escriuen amb L geminada. Així també teniu paraules que s'escriuen amb doble S i la C trencada, com per exemple ingressos, progressar, fracassar, accessos, accessori, inaccessible, classe, classificar, clàssic, classificació, confessió, professió, professor, necessari, necessitar, innecessari. I paraules que s'escriuen amb C trencada, com per exemple atroç, audaç, capaç, eficaç, etc. Si voleu saber quines són les paraules que s'escriuen amb una S o amb doble S, us deixaré l'enllaç d'aquest document en la caixa de descripcions baix d'aquest vídeo. Espereu, que encara no hem acabat. Què vol dir la paraula rapaç, sagaç i dilucidar? Si sabeu les respostes, poseu-les en els vostres comentaris baix d'aquest vídeo. I si no les sabeu, teniu 30 segons per a trobar-les. Com ha anat la búsqueda? Suposo que molt bé. Així teniu les respostes. Em fa moltíssima il·lusió presentar-vos aquest quadern d'estudi, que s'anomena Tinc la Soli de Valencià, on trobareu totes les coses que vaig aprendre
des de vocabulari nou, locucions, refrans i frases fetes, fins a paraules i excepcions, sinònims, connectors i tota mena d'estratègies que em varen ajudar a desenvolupar adequadament la part oral i escrita de l'examen, així com els punts més importants de gramàtica. A més, tindreu tòpics d'exàmens dividits per categories i models de les redaccions que vaig fer. Pel que fa al tòpic d'avui, les locucions més adequades són les següents. De pare músic, fill ballador, això vol dir els fills solen tindre el mateix caràcter i les mateixes inclinacions que els pares. Després tenim tindre el pare alcalde, això vol dir poder valdre's d'influències. Una altra locució és ser fill de pare tendre, això vol dir deteriorar-se algú o alguna cosa amb facilitat. També tenim qui no té padrins no el bategen, això vol dir que qui no té bons protectors o una bona ajuda no sol aconseguir allò que desitja. I també tenim les últimes dues locucions que són com a bons germans, això vol dir d'una manera fraternal, eixint-se'n de mare vol dir exasperar-se o irritar-se. Molt bé, en aquesta part de repàs s'ha de fer un esquema. I com s'ha de fer l'esquema? Doncs utilitzant algunes de les paraules que s'escriuen amb la L geminada, amb doble S i amb C trencada, així com el lèxic que hem vist abans del vocabulari nou, les locucions o frases fetes. Molt bé, ara teniu un minut per a fer l'esquema. Comenceu! Com ha anat? Molt poc de temps, veritat? Ara us explique com fèieu servir aquest esquema. Comencem amb la pregunta com. Agafeu dos models de família i penseu en els avantatges i inconvenients. Per exemple, tenim família nombrosa, monoparental, d'acollida, homomaternal i família gay. I hem de pensar en els avantatges i inconvenients. Quan hem de contestar a les preguntes qui o amb qui, hem d'agafar dos paraules que s'escriuen amb la geminada, com per exemple Camila, intel·ligent, i dos paraules que s'escriuen sense la L geminada, com per exemple elegància i alegria. Vosaltres podeu triar les paraules que més us agraden. En aquesta part, per a contestar a la pregunta per què o què, utilitzarem paraules que s'escriuen amb doble S, com per exemple ingressos, professió, la paraula sagaç perquè s'escriu amb la C trencada i el verb dilucidar. Només ens queda contestar aquestes dues últimes preguntes, que són on i quan. Per això hem d'agafar una locució, en aquest cas jo he agafat la locució de pare músic, fill ballador, per a posar un exemple d'un cas conegut d'aquest tipus de família. Pot ser que necessiteu saber per què hem d'utilitzar aquest tipus d'esquema. Vaig inventar aquest mètode per a escriure redaccions quan em vaig presentar l'examen de C2 de valencià i vaig aprovar al primer intent. Emprava aquesta estratègia per diferents motius. En primer lloc, per a demostrar que sabia les normes gramaticals, que sabia escriure sense dubtar paraules complicades i excepcions. A més, demostrava un ampli ús de vocabulari i de frases fetes i, per tant, podia demostrar que coneixia de prop la cultura valenciana. I també perquè, mitjançant el meu mètode, augmentava la meva creativitat i l'autoestima. Molt bé, i el nostre esquema es presenta d'aquesta manera. Per a escriure un article d'opinió sobre el model de la família actual, hem fet aquest esquema en menys d'un minut. Hem contestat a les preguntes com, qui, amb qui, per què, quan, on, i hem elaborat
un esquema creatiu perquè hem posat els avantatges i inconvenients dels dos models de família, hem agafat paraules que s'escriuen amb la L geminada, sense la L geminada, paraules que s'escriuen amb doble S, amb C trencada, hem utilitzat el verb dilucidar i també hem fet servir les locucions o frases fetes per a posar exemples d'aquest tipus de família. Aquest ha sigut el vídeo d'avui. M'agradaria saber les vostres opinions sobre el meu mètode i la meva estratègia. En el pròxim vídeo us presentaré els sinònims per als nivells C1 i C2 de valencià. I si us fa servir aquest vídeo, per favor, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació i ens veiem ací en el pròxim episodi. Adeu!